Bon dia a tothom, estic per aquí, Kyoto ja és el tercer dia del viatge que estic fent aquí, que he vingut per feina, i he vist que hi ha un munt de coses de les que us hauria de parlar del tema turístic, així que he decidit fer un vídeo resum amb les notícies destacades del primer trimestre i que sembla que estan aixecant bon rebombori per tot arreu. Permeteu-me que us expliqui bé el que està passant al barri de Gion, a la ciutat de Kyoto. I no sé què passa que darrerament les declaracions que fan sobre el tema del turisme al Japó estan fent unes declaracions que són un pèl desafortunades en la forma de com ho diuen. El 2019, al barri de Gion, ja van fer la prohibició de no poder fer fotografies ni de molestar a les maiko o a les geisha que anaven al barri degut a la gran massificació turística i que les estaven perseguint pel carrer, intentant tocar-les, fent-les parar per fer fotos, quan elles el que estan fent és anar a les cases de te i anar a treballar. I aquesta prohibició va tenir més o menys èxit depenent de la temporada turística i depenent del tipus de turista que hi anava. Durant la pandèmia, evidentment, s'han vist super relaxats amb aquest tema, però ara, el 2024, ja s'han adonat que la situació torna a ser insostenible. Així doncs han tornat a sortir a fer unes declaracions de que deixin, sisplau, de prendre el barri com si fos un parc temàtic, una atracció pels turistes. Com ho faran? Com aplicaran aquesta normativa? Ben bé no se sap, perquè per molt que vulguin dir als turistes que no facin una cosa, a no ser que posin policies a tot arreu, a cada cantonada, que ja n'hi ha alguns, no evitaran que hi hagi moments de saturació en què els turistes passin de tot. I si us plau, estalvieu-vos els comentaris de quin país d'origen són aquests turistes, perquè n'he vist de tot arreu comportant-se com micos. Així doncs, aquesta prohibició entra en vigor a partir d'abril 2024. Jo he estat ara fa una estona i també vaig estar-hi ahir, i he fet la prova simplement de passejar-me pel barri, aviam si em deien alguna cosa, així que quan aneu a Japó, si us plau, us demano que no us comporteu com micos. Aprofitant que he tornat a l'hotel per la pluja, no sense abans haver passat per l'estació de Kyoto a menjar un bon ramen, ja que estic aquí, vaig explicar-vos les notícies. Japó va tancar l'any passat amb uns números de turisme espectaculars. Jo ja fa uns anys vaig comentar en un altre vídeo de que el 2019 havia estat caos totalment a nivell turístic, s'havien superat totes les expectatives i jo vaig fer el comentari de què passarà quan Japó torni a reobrir i podem tornar a anar al Japó a fer turisme. Doncs la meva por és la que s'ha confirmat, i és que, a part d'arribar als nivells de prepandèmia, ja s'han superat, i el 2023 va tancar amb un 108% aproximat del que ja havia estat el 2019. I 2024 té pinta ja que serà molt pitjor encara. La massificació turística és molt perillosa i Japó està cometent tots els errors, o fins i tot de nous, que ara us comentaré, que no havia vist encara mai. Una d'aquestes notícies és que a la ciutat d'Osaka està plantejant-se de ficar una espècie de taxa d'entrada a la ciutat que tampoc saben com l'aplicaran i que han fet unes declaracions també bastant desafortunades. I durant uns dies va ser una notícia bastant comentada i que no se sabia realment si ho posarien en pràctica o no, com ho farien, i que seria una espècie de classificar la gent per si eren residents o no de la ciutat, a on ho aplicarien. Això ja ho hem vist a altres ciutats on s'han posat taxes, per exemple, quan arribes a l'aeroport et fan pagar una espècie de taxa turística d'entrada, que això ja s'aplica directament en el preu del vol, per tant el turista ni ho nota. I sempre estem parlant d'unes taxes que són mínimes. En el cas d'Osaka es parlava de posar 100 iens per persona que entrava a la ciutat. També s'aplica normalment en hotels, la taxa turística. Així doncs, a Osaka tampoc sabem què passarà exactament amb aquesta tarifa d'entrada o taxa turística nova que volen aplicar. Una altra notícia, a principis d'any, la Japan Airlines va anunciar que posaria una nova línia low cost entre Japó i algunes destinacions asiàtiques, amb el que provocarà que encara més gent sigui assequible per a aquests països venir al Japó. Però Japó es pensa que aquest tipus de turisme els aportarà més diners, quan aquest tipus de turisme el que fa és
no gastar. S'aturaran encara més el sistema de transport públic, s'aturaran encara més les entrades a temples i santuaris. Moltíssima gent l'únic que venen a fer és anar a veure el nou Parc Ghibli o anar a veure el nou Mario World de Universal Studios Japan, coses que són superpuntuals i són només benefici de les grans empreses turístiques, en aquest cas dos parcs temàtics. I l'última notícia i més espectacular de totes, per la polèmica que s'està creant, és el fet que en un canal, en un programa de notícies, en un canal de televisió, doncs bé, la notícia en si és que estaven anunciant el nou Senkaku Bankai. Bankai! Senkaku Banrai és el nou onsen que han obert a Odaiba, i una altra vegada és un lloc que està directament creat per turistes i els preus estan infladíssims. Tan inflats com un ramen a 5.500 iens. I el que s'estava proposant és que si els turistes estan disposats a pagar 5.500 iens per un bol de ramen, per què no posar a tot el país, a tot arreu, un preu turista? A tots els restaurants. És a dir, si per un ramen ara qualsevol persona en un restaurant a Japó paga 1.000 iens, si ets un turista et farien pagar 5.000 iens, el qual és una pràctica absolutament desproporcionada, discriminatòria i enfocada únicament en un benefici econòmic que sí, potser els dona resultat, però el resultat que tindran és que els turistes seguiran venint igual. Els turistes seguiran gastant poc en compres i encara gastaran menys en restaurants si un ramen els val 5.000 iens només per ser turistes. Molta gent low cost el que farà és anar als supermercats o als combinis, compraran un onigiri, passaran gana durant tot el viatge, però hauran vingut al Japó igual. Així que no ho sé, com ho veieu vosaltres? Jo tinc clar que Japó s'està equivocant en moltes coses amb el sector turístic pel que fa al tema de la massificació turística i que se'ls està escapant de les mans. Avui us deixo aquí, que em sembla que ha deixat de ploure, i he fet un repàs de les notícies turístiques de Japó aquest primer trimestre del 2024. Potser si surten més notícies d'aquestes aniré fent més vídeos, si ho trobeu interessant. Si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, doneu-li el botó de m'agrada i deixeu un comentari amb el que penseu d'això del turisme, si teniu planejat venir, quin tipus de turisme aneu a fer i com creieu que això us podria afectar, per exemple, l'increment aquest del preu en els vostres plans de viatge. Jo segueixo donant voltes per aquí, pel Japó, i ja està, ho deixem aquí. Vinga, fins aviat. He fotut una Coca-Cola d'aquestes noves i és... té gust a fruita? No ho sé. Ha estat interessant, no me la tornaré a comprar.